Hola, nens i nenes! Avui havia pensat d'explicar-vos un conte. Un conte una mica especial. Es diu El llit horribles i parla de la por. Voleu que us l'expliqui? Sí? Doncs vinga, va, comencem. Diu El llit horribles. Hi havia una vegada una nena que es deia Cèlia. Ja s'havia fet de nit i la seva mama li va dir: Cèlia, has d'anar a dormir. Mama, és que tinc por dels monstres. Cèlia, els monstres no existeixen. A més, tu tens la teva gateta, la Sufi, que si passa alguna cosa et defensarà. D'acord, mama. La Cèlia, a poc, es va anar quedant dormida. I a poc, el llit, en somnis, va sortir volant i va arribar fins a un bosc. En arribar al bosc, la Cèlia i la seva gateta Sufi van decidir anar a passejar i cantaven: passegem dins del bosc, ara que encara no és fosc, quan el llop vindrà ja no ens trobarà. Però, hi havia algú amagat entre els arbres. Era una bruixa que les volia espantar. Però aleshores la Cèlia va dir: Sufi, ataca! I la Sufi es va fer gran. I la bruixa es va fer petita. La Cèlia li va dir: bruixa, a la cua! I van anar plegades a passejar pel bosc. I cantaven: passegem dins del bosc, ara que encara no és fosc, quan el llop vindrà ja no ens trobarà. Però... hi havia algú amagat. Era un ogre que les volia espantar. Però la Cèlia va dir: Sufi, ataca! I la Sufi es va fer gran. I l'ogre es va fer petit. Aleshores la Cèlia va dir: ogre, a la cua! I van anar tots plegats a passejar pel bosc. I cantaven: passegem dins del bosc, ara que encara no és fosc, quan el llop vindrà ja no ens trobarà. Però... au! Hi havia algú més amagat al bosc. Au! Hi havia un llop amagat que les volia espantar. Va sortir del seu amagatall, però la Cèlia va dir: Sufi, ataca! I la Sufi es va fer gran. I el llop es va fer petit. Aleshores, la Cèlia va dir: vinga, va, monstres, ens hem de posar el pijama, que ja s'ha fet molt de nit. L'ogre es va posar el pijama. El llop es va posar el pijama. La bruixa també es va posar el pijama. I la Cèlia ja el portava posat. Va ser llavors quan la Cèlia va dir: ara toca anar al llit, horribles. El llop se'n va anar al seu llit. L'ogre es va anar al seu llit. La bruixa també va anar al seu llit. I la Cèlia i la Sufi van anar al seu llit. A poc, tots plegats es van anar quedant dormits. Fins i tot la Cèlia i la Sufi. Sonsoneta, vine aquí, a la vora del coixí. Quan la soneta vindrà, la Cèlia s'adormirà. I aquest conte s'ha acabat. Que us ha agradat?